Em dic Guillermo Péquer, esposo aquí al Centre Cívic del Guinardó. Espero que agradi a tothom i disfrutar d'aquesta exposició. L'exposició aquesta està pensada en dues àrees. Una àrea, la gent en moviment, article, diguem, motos, cotxes i la gent en definitiva de ciutat. I les altres amb unitats urbanes, o sigui, persones que van passejant i disfrutant del que és el carrer, el sol i el temps. Realment, la idea meva i la idea que hi he estudiat és color i contrast de color, sobretot el dibuix. És important, evidentment és la base, però l'objectiu és fer contrast de colors i espais. L'espai urbà crec que és el moment actual en què vivim moviment, no? El que és muntanya, camp, és fantàstic, però crec que pertany més que res al moviment pintòric del segle XX o del segle XIX, no? No és que sigui lletgíssim, ni molt menys, però diguem que em sento més realitzat pintant el moment de ciutat, no?